Bueno, estic bastant nerviós, però volia dir que aquest vídeo ha estat el fruit de la lectura de la poesia del poeta Ángel Mota, que viu a Montreal, d'un estat bastant melancòlic i sobretot el treball d'un gran equip, començant per la Sau i dels professionals que no han pogut venir, però bueno, tot per a ells. Gràcies.